encarint un gran amor. Abans les esteles pures dintre la mar nadaran, i los peixos lluiran en les eternes altures. Amb morrions les criatures i amb petos d'acer molt fi se veuran mamar. Així en campanya los soldats, amb gambuixos i faixats, que no us bulla més camí. Abans estaran los rius sense aigua i los boscos sense fulles, i los sastres sense agulles, i s'encendre los calius. Baix l'aigua faran los nius los aucells, i la traïdora guineu, amb la ponedora gallina abans dormirà. Abans lo bou volarà, que no us servesca, senyora. Abans dos mansos anyells als llops aniran seguint, i a l'àguila perseguint los pinsans i passarells. En lloc de tallar cabells per navaja i per tisora, de destral i podadora tots els barbers usaran. Malves abans no eixiran, que iscau d'escor que us adora. Abans los galls aniran apartats de les gallines, i 1000 coses peregrines passades nos contaran, i llargament escriuran amb estirat pergamí del que ha passat fins ací les formigues gran història. Abans no es tindrà memòria que m'olvid del que us vulgui. Abans eixiran del mar a habitar per les ciutats les balenes i agullats, i en l'aire els veurem volar. Abans veurem passejar per los camps lo bou marí, amb la morena i el delfí, i fer danses ordenades los peixos dins les panades, que em pese del que patí. Abans al metall més pur les dones avorriran, i els reals desdenyaran, diamants i perles del sur, i tindran amor segur, sense mirar interès. No demanaran mai res, sinó que, amb correspondència, tindran lleialtat i paciència, que algú altre us bulla més. Abans, dins cruels presons tindran les rates als gats, amb manilles i lligats, los faran 1000 esclatons, dar-los-han per los cantons, a sols comptats al revés, i a les galeres, després, los condemnaran 10 anys per venjar-se de sos danys. Que amor nou me tinga pres. Abans, tot lo firmament a la terra baixarà, i de l'orbe pararà lo natural moviment. Quiet estarà lo vent, i perquè tothom s'hi admire, sense que ningú li tire, caurà en terra la perdiu, i farà dins lo plat niu, que a altra major glòria aspire. Abans, lo feroç lleó estarà com un corder, coneixent lo que ha de fer, sols, amb la menor raó, i quan per sa inclinació contra algú alterat se gire, antes que aquell se retire, li anirà a besar les mans, fent-li carícies molt grans, que per vos jo no sospire. Que pensar que ha de poder mudar ma ferma afició, vostra ingrata condició, és pensar, no saber. Vostre tot temps he de ser, que no ha de ser bastant res perquè deixe lo que he emprès. Ferm estic, fins a morir, que deixar-vos de servir és, senyora, per de més.